Hola, soy Alejandro y explicaré el producto de la solución. Primer hay que multiplicar en línea. A per C i B per D. Ara farem la primera, que és 7 per 2 partit 3 per 5. Igual 7 per 2, 14, 3 per 5, 15. I aquesta fracció ja és irreductible. Vale. Ara farem una fracció Multiplicada per un natural. Per un natural. Com no hi ha ningú número, posarem a números. És 2 per 4 partit 1 per 5. Igual 2 per 4, 8 i 1 per 5, 5. També és irreductible, no? També és irreductible. Després farem la tercera. Posarem 4 per 2 partit 5 per 1. Igual 4 per 2, 8 i 5 per 1, 5. I quina propietat compleix? La commutativa. Molt bé.